Bona nit, reemprenem de nou l'entrevista que fem com cada setmana aquí des del plató d'informatius. Avui tenim a Montse Capel, que és la coordinadora dels serveis socials de l'Ajuntament d'aquí de Cardedeu i parlarem amb ella el circuit i la tasca que té l'Ajuntament de Cardedeu en l'acollida de les persones nou vingudes. Montse, bona nit. Hola, bona nit. Explica'ns una mica. Primer, nou càrrec. Càrrec acabat d'estrenar, de, no? Sí, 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 acabat d'estrenar. Vaig començar el dia 8 de, de febrer i és una, és una nova figura que hi ha dintre de Serveis Socials, doncs a part de tot l'equip, evidentment, que són els que també porten a endavant la tasca des d'allà fa molts anys. Mm -hmm. Mm -hmm. Des de l'Ajuntament es decideix incorporar aquesta nova figura, aquesta coordinadora dels Serveis Socials, sí. però quins altres membres eh, conformen aquest equip de, de Serveis Socials aquí a Cardedeu? Sí, dintre dels Serveis Socials bàsics tenim tres treballadores socials, dos educadores socials, una treballadora familiar i també tenim una agenda acollida. Uh -huh. Educadores socials, uh -huh. de què s'encarreguen? Una pinzellada. És, com és complicat o...? Educadores socials, en principi, sobretot tracten la franja d'infància i adolescència majoritàriament. Uh -huh. val? I les treballadores socials seria més la part d'adults adults, gent gran. El que passa que no vol dir que en un moment donat no es puguin fer intervencions eh, ara està estipulat d'aquesta manera, però també el rol professional eh, hi ha diferències després del que és un educador i del que és un treballador social. Mm -hmm. Les eines sobretot a nivell metodològic a l'hora d'intervenir. Mm. Vale, perfecte, i aquest seria l'equip de, de serveis socials d'aquí de Cardenal. Sí, sí, sí. Que entre aquests temes que comentàvem també us ocupeu eh, de rebre les persones nouvingudes a Guigar de Déu, no? I dotar-los una mica d'assessorament, de serveis, eh, mm. perquè anem abans, les persones arriben aquí, sí. no? el primer pas quin és? En principi quan tu arribes al municipi el seu seria empadronar-se, llavors si la persona acredita que té un lloc, on un habitatge i la, amb la seva documentació sigui estigui legalitzat o no, doncs aquesta persona té dret a empadronar-se. Una vegada s'empadrona, això li suposa altres drets, com és el dret a la cartilla sanitària, o sigui, a la sanitat, i com és el dret a l'escolarització en cas de menors, per exemple. Val? Per tant, tenim que l'empadronament és necessari per cobrir unes necessitats, necessitats bàsiques, mm -hmm. no? com és aquesta sanitat, aquest dret a l'educació... Per tant, mm -hmm. és necessari aquest empadronament. És necessari perquè, en certa manera, també és la manera que que té aquesta persona de dir doncs, que, de, que, que és un ciutadà més no? de, del nostre municipi. Mm -hmm. Per tant, aquesta necessitat que alguns pobles de tant en tant obliguen, però que aquí de moment no, no s'ha donat el cas, no. i per tant la gent és conscient de que hi ha aquestes necessitats bàsiques que necessiten abans per passar per aquest empadronament, per, per ser cobertes i per tant, eh, si no estiguessin cobertes encara generaria um, un caos social clar, clar, um, més conflicte. conflictiu no? Mm -hmm. A part d'això, aquesta, aquesta banda més eh, de documents que s'han de presentar a l'Ajuntament i tal, sí. des de serveis socials, quines eines teniu eh, per, que, que apropeu a, les persones immigrants? Des de l'Ajuntament considerem que el tema de, de fer una, una rebuda, una acollida a aquestes persones nouvingudes és important i per això s'aposta doncs, per la figura de l'agent d'acollida. La de, de Perdó. Per això s'aposta per la gent d'acollida, d'acord? Eh, aquesta figura doncs, seria una miqueta la persona que s'organitza en diferents tipus d'activitats. Es poden fer sessions individuals d'entrevista, amb la que es dona una sèrie d'informació, o es fa un acompanyament, es poden fer traduccions, val? Mentre es portin menys de tres anys en el municipi, per exemple, doncs, es poden fer traduccions també. I després es fan sessions grupals d'acollida. Aquestes sessions grupals d'acollida duren quatre dies en una setmana, eh, que properament justament tenim una del 15, que començarà el 15 de març. Val? I la, eh, són sessions grupals que el que s'intenta és això, justament doncs, eh, donar informació dels serveis que hi ha en el municipi, de, de qüestions bàsiques, molt elementals, també de com funciona la sanitat, com funciona ja més enllà del municipi, no? també del, del que seria l'estat espanyol, com funciona la sanitat, com funciona l'ensenyament, eh, doncs els circuits que hi ha a nivell laboral, etc. No? És com unes pinzellades perquè la gent es situï mm, doncs de, del que és dels drets i deures que poden haver en el nostre, en el nostre país. No? Cada sessió informativa d'aquestes grupals mm -hmm. eh, sempre està tracta els mateixos temes sí. o va variar. No, en principi són aquestes quatre sessions molt introductories. Llavors representa que si la persona ja ha passat per una sessió d'acollida ja no cal que torni a passar perquè són normalment són reiterants. Sí, sí. Mm -hmm. És una informació que poden tenir en aquestes sessions d'acollida, però que també si s'apropen a serveis socials també els doneu. Per tant, seria com donar-ho a conèixer de manera mm. més organitzada no? o, o més amb una data concreta no? perquè tothom sàpiga que aquell dia es fa específicament. Sí. Doncs poden venir altres professionals de l'Ajuntament com són l'orientadora professional, com són l'orientadora laboral del club de feina, pot ser la policia local, pot ser doncs el servei d'educació, diferents professionals que són experts en el seu tema i que també fan una explicació no? de, del que poden trobar en el municipi i, i més àmpliament. Per tant, crec que és una atenció molt més àmplia que no passa la que pots donar amb una, en una entrevista individual. Mm -hmm. El que passa que són eh, com sessions eh, que teòricament van a grups de persones, no? no sé si realment està arribant eh, grups de persones tan, de manera tan continuada com fa potser enrere que aquesta necessitat potser era més latent no? mm. perquè eh, anaven venint doncs, cada cop més persones sí. eh, d'altres orígens i llavors sí. doncs, potser aquestes sessions eh, acollien fins i tot a, a, a nombres més grans de persones, no ho sé eh? Eh, però potser ara això que s'ha començat a estancar a l'arribada de persones d'altres orígens. Eh, seguiu tenint igualment demanda i seguiu tenint eh, persones sí. que van venir? Sí, aviam, nosaltres organitzem aquestes sessions en funció del, del padró. Val? Estem coordinats amb, amb l'OH, llavors en funció de la, dels empadronaments nous que hi ha, som nosaltres que convidem a les persones, vull dir, la persona no s'ha d'inscriure, sinó que nosaltres convidem a les persones nouvingudes, a participar en aquestes sessions. Llavors, en funció de, la, doncs, de les noves altes que han hagut, veiem la necessitat de fer-la amb, amb més assiduïtat o menys, o sigui, amb, amb menys temps de, de diferència o amb més, si no les espaiarem més. D'acord? Llavors, nosaltres fem una carta i fem contacte telefònic amb la persona directament i convidem doncs, a participar. Evidentment, la persona és lliure per després decidir el que si li interessa o no. Mm. Well, bé, doncs llavors eh, comentaves aquest, eh, a més a més, seguiment com personal, no? De, deies aquestes cartes, aquestes trucades per, per convidar les persones. Eh, mm -hmm. Per tenir ha una relació també amb, amb cada una de les persones que es poden nodrir dels serveis socials de l'Ajuntament, eh, com un seguiment individualitzat o...?